Aquest any fa 500 anys que Sant Ignasi de Loyola va passar per Igualada. I aquí, a davant de l'alberg de Cal Maco, volem fer un acte molt especial. Ensenyar la recreació del vestit que portava fa 500 anys Sant Ignasi de Loyola, però alhora presentar-vos el vestit de pelegrí del segle XXI, amb totes les marques igualadines que han col·laborat per fer-ho possible. Us esperem aquest divendres a les 9 del vespre a la plaça de la Creu.